Bé, la meva decisió de firmar aquest acord de governabilitat ha estat perquè tenc confiança en Ana Coloma, trobo que amb ella podem fer feina a gust, amb una igualtat tant de part d'una com de part de l'altra, que hem d'arribar a totes les decisions en consens. Aleshores jo penso que podem treure molt bé tot el nostre programa per endavant. Ella s'hi ha compromès i trobo que és una decisió que m'ha inclinat a pensar cap a bé del poble del Cudi. Ana Coloma s'ha compromès que tindran l'escola de turisme i la reforma integral de l'escola de turisme. Jo trobo que això ja era un pas molt important. Jo m'he sentit molt malament de negar això al poble del Cudi i ha estat una de les meves decisions més difícils, però espero que no m'he equivocat i poder fer feina. De la trànsfuga del PSN del PP, jo crec que és la trànsfuga més ràpida de la història i de la política local del Cudi, perquè abans del ple de Constitució ja parlem de transfugisme. Però bé, simplement lamentar, el primer de tot, lamentar l'espectacle que estem donant, perquè aquí hi ha el nom del poble del Cudi, a tots els mitjans surt el Cudi, surt el poble, sortim nosaltres, i aquesta ciutat té molt de prestigi com per sortir amb espectacles lamentables com aquest, que nosaltres pensem que és un espectacle lamentable.